agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Des de Magazín a Telesafor i avui hem tornat a este escenari de la plaça Loreto. Anem a parlar d'una qüestió interessant que està relacionada directíssimament amb la nostra activitat econòmica i, com no, amb el respecte al medi ambient. És una pràctica que també vol fer front als incendis forestals. En concret, anem a parlar d'un projecte que el que vol és fomentar la pràctica de la ramaderia extensiva seguint pautes i objectius establerts a la fi d'aconseguir una tipologia de massa forestal resistent al foc. I és un projecte que, a més, busca afavorir la continuïtat de l'activitat ramadera en el nostre territori. El nom que té aquest projecte és Esquelles de Foc. Anem a parlar d'aquesta interessant activitat i ho fem amb el nostre convidat, que ja ens acompanya, Edgar Juan, bomber forestal. Edgar, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un plaer tornar a parlar amb tu, ja feia molt de temps que no parlàvem. Anem a parlar també, ens anirem a Tupcal, perquè ahí teniu aquest projecte d'aquest centre educatiu per a gent necessitada, que un grup de bombers i altres professionals heu posat en marxa a través de la ONG Sende Solidaris, de la qual tu eres coordinador, però anem a centrar-nos en Esquelles de Foc. Un projecte que el que deia jo, té dos objectius. Comenta'ns perquè ens afecta directíssimament. Bueno, els projectes de ramaderia extensiva, els projectes de ramaderia... Jo començaria parlant de lo que és l'activitat de ramaderia, sí, que és una activitat molt complicada i que la gent no sé si sap lo bo que és, no? I si treballes de dilluns a divendres, acabes i tens el cap de setmana. L'activitat ramadera i el problema de l'activitat ramadera és la dificultat que entranya ser ramader en el nostre territori. Són activitats que estan en vies d'extinció i estan en vies d'extinció per dos motius, per la dificultat que té en si el treball i després per una sèrie de restriccions que es donen administrativament. Llavors vam pensar, la meva feina és bomber forestal i és directament relacionada amb la prevenció d'incendis forestals, vam pensar un projecte, acabem uns projectes, anem començant altres, vam pensar en que un projecte d'introducció de ramaderia extensiva dins del nostre territori de forma que garantisca el fixar aquesta població de ramaders al nostre territori seria molt interessant. I es van fixar concretament en un projecte que ja està funcionant en Girona, que és Ramats de Foc, que està molt valorat per la Fundació Pau Costa i bueno, ens van posar en contacte amb ells i hem anat seguint un poc les pautes que van seguir ells per intentar fer una cosa bessona que allí ja està funcionant des de fa uns anys. Vosaltres teniu un informe favorable de la Direcció General de Prevenció d'Incendis Forestals. Comentàvem aquests primers escenaris i heu arribat a un acord amb els ajuntaments de la Font, de Villalonga, d'Oliva, per a posar en marxa esta pràctica que, com tu deies, és recuperar l'activitat de la ramaderia, donar una espenta, no?, un recolzament als ramaders, que a més tots hi siguin beneficiats per el que suposa de netejar la muntanya, l'espai, el terreny, i és una activitat contra els incendis forestals, a més. En realitat és molt fàcil d'explicar, quan uno pensa en ramaderia i pensa que tirar cabres a la muntanya directament ajuda a la prevenció dels incendis forestals, en realitat la dificultat és a on fem esta ramaderia i és un poc el kit d'este projecte, no? No és el mateix, estaràs amb mi, que no és el mateix que una cabra menja un romer dalt de tota la muntanya que baix de tota la muntanya, per posar-te un poc un exemple. El que tracta este projecte és de fixar aquesta població ramadera en zones específiques, en llocs concrets, són, a partir d'ara es direm punts estratègics de gestió,
són zones on els bombers forestals, els plans de prevenció d'incendis forestals dels ajuntaments, diuen que per una sèrie de circumstàncies, de nòduls de propagació, de barrancs, seria recomanable treballar en aquests punts a l'hora d'un incendi forestal. És a dir, aquest projecte no evita els incendis forestals, aquest projecte el que tracta és de sectoritzar-lo, que els incendis actuals de sisena generació que estem patint, ara mateix ho tenim molt, molt calentet, veient-ho en Califòrnia el que està passant, aquests incendis de sisena generació, que són incendis molt virulents, molt intensos i que cremen molta quantitat de territori, fer-los més menuts per a que els bombers forestals, en aquest cas els mitjos d'extinció, puguen actuar per parar-los en certes zones. És un poc el com podríem definir el projecte. Però clar, tot comença. Vosaltres voleu traslladar així este projecte al nostre terreny. Contacteu els ajuntaments, teniu totes les autoritzacions, com comença tot aquest treball, aquestes gestions i en quin punt es troben? Bueno, nosaltres el que anem a intentar és simplificar al màxim el projecte. Ara mateix estem en el projecte pilot, és un projecte molt menut, vull dir, anem a veure com funciona i per a veure que funcione bé i per a no tenir un gran fracàs, el que fem és començar per lo més menut i utilitzem pastors, ramaders, que ja estan treballant, ja tenen el seu projecte. En aquest cas, ens vam posar en contacte amb Marc Fuster, que és un ramader de Villalonga, que tenia el seu projecte particular i li van plasmar el projecte damunt de la taula a veure si li agradava i ens va dir que pereaven. A partir d'ahir ens posem en contacte amb els ajuntaments, si volen participar, perquè són... No tenim que oblidar que molts ajuntaments el terreny que tenen forestal és terreny privat. Aleshores, complica molt més la situació perquè hi ha que posar-se en contacte amb els propietaris per poder fer un tractament selvícola. Així tot, el que fem és, els ajuntaments es posen en contacte amb els propietaris i demanen permís per poder fer la neteja d'aquestes zones. I a partir d'ahí comencen els processos administratius d'enviar a la Generalitat Valenciana, que estan molt per la llavor de la prevenció d'incendis forestals mitjançant ramaderia extensiva, i demanar els permisos necessaris per a fer primer un tractament selvícola, perquè no és suficient tirar les cabres a la muntanya, hi ha que fer un tractament selvícola per a que aquesta zona, aquest punt estratègic de gestió que estàvem parlant abans, siga un punt real, un punt on siga efectiva aquesta ramaderia. I el que fa la ramaderia és mantindre aquest punt. Després d'aquest tractament selvícola, manté tota aquesta zona per a que en el cas de que hi hagi un incendi, els bombers puguin entrar en aquesta zona. Clar, sembla molt lògic el que estàs dient i pareix mentira que aquesta pràctica no estigui donant-se ja i des de fa temps. Com el dia al principi, l'activitat ramadera és una activitat molt complicada. Sí. És una activitat que molt sacrificada, on has d'estar tots els dies, les 24 hores, els 7 dies de la setmana, els 365 dies de l'any. Aleshores, el que tractem en aquest projecte és de donar un impuls al ramader, un impuls a eixe producte que nosaltres certifiquem, nosaltres i Generalitat Valenciana, que és el punt en el que estem ara mateix, de demanar una marca, una certificació de que el projecte d'eixa ramaderia està siguent totalment útil per a la prevenció d'incendis forestals. I a partir d'ací, qui actua és el consumidor. Aquesta pregunta que hem fet moltes vegades de què puc fer jo per previndre incendis forestals? Sí. Pues, si tot va bé, en un temps tindrem un seguit de qualitat en els de productes, no sols de carn, sinó també tenim lactis, també tenim formatges, tenim llet, que en les botigues de proximitat, de les zones on estiguen actuant, tindrem un seguit de qualitat que ens permetrà fomentar el consum d'aquest producte i fomentar que aquests ramaders es queden fixats a la població. És un cicle ben tancat, perquè jo feia d'aquest doble objectiu quan comentava d'afavorir la continuïtat de l'activitat ramadera en el territori, parlava d'aquesta doble tasca alimentària i passatgística i enfortir el vincle pastor-carnisseria local. És a dir, que és perfecte, no?, el projecte. Evidentment, el que tractem és que el projecte, que són projectes menuts i de ramaders menuts, que són els que més complicació tenen, hem de fixar-nos el que és una ramaderia intensiva de gran població ramadera i el que és una ramaderia extensiva en xicotets pastors que tenen un bestiar molt menut. Aleshores, el que tractem és que estos ramaders que tenen un bestiar menut i que els costa molt tirar endavant per els problemes administratius, per quina rentabilitat li trauen al seu producte al final, per aquesta manca d'escorxadors que tenim i que estem intentant resoldre en el temps per a que puguen arribar aquests productes de proximitat al poble. El que intentem és tancar tot aquest cercle per a que no s'escape ningú.
Els projectes de ramaderia extensiva tenen aquest problema. En el moment en què la carn és exactament igual, una de ramaderia intensiva que d'extensiva, al final el consumidor no pot triar, no pot impulsar a aquests ramaders que estan fent aquest sacrifici. Jo suposo que ramaders estaran encantats en aquesta iniciativa perquè suposa aquesta espenta que suposa per a ells i, a més, pues, alleugerar una miqueta la seua tasca i, a més, sentir-se útils. És un poc tots aquests fronts. Efectivament. Bueno, al final, saps què passa? Que de moment anem a començar un projecte menut. Estem parlant d'un projecte marc, el seu projecte, vull dir, nosaltres no anem a modificar els projectes dels ramaders. El ramader que tenen, el que sí que podem fer moltes vegades és aconsellar quin tipus de ramat o és més útil. Anem a intentar fomentar sempre la ramaderia amb races autòctones, com és l'ovella guirra o com són les cabres autòctones d'ací de la zona. Ahí sí que podem intentar influir un poc per la idoneïtat en la zona muntanyosa que tenim i com produeixen. Però no anem a modificar els projectes, és a dir, Marc tenia el seu projecte, volia fer llet, ho tenia claríssim, i anem a continuar fent llet i productes lactis. Aleshores, sí que és de veres que ell està il·lusionat, però estem molt a l'expectativa de veure com funciona, perquè són processos administratius complicats. Rebre una marca, rebre un segell de qualitat, que la Generalitat Valenciana diga, nosaltres certifiquem també que els ramats que estan treballant en punts estratègics de gestió són realment útils. Són processos complicats i llargs que l'administració, a pesar d'estar molt a favor i de voler fer-ho, vull dir, perquè en qui estem fent-ho tenen moltes ganes de que tiren davant, són complicats i un poc farragosos. El que deia jo, teniu un informe favorable de la Direcció General de Prevenció d'Incendis Forestals de la Generalitat Valenciana, en definitiva. Suposa que des del primer moment veurien amb bons ulls el vostre projecte, no? Pilot que teniu en marxa així en la SAFO. Nosaltres el que vam fer és començar el projecte en un antic tallafocs, una estructura forestal que ja estava, és una estructura que està dins del territori que ja era útil. Aleshores, el que estem fent és millorar-ho. Evidentment, estan a favor perquè estem millorant el que ja hi havia. És un tallafocs que no va acabar d'executar-se i que, per tant, el que anem a fer és millorar-lo i mantindre-lo. Per tant, és perfecte. Entonces, ara, en el procés en el que estem és que dos enginyers estan redactant el projecte perquè tinga un cos específic i que es vega realment quin és el resultat. Tenim una sèrie d'eines dins de bombers forestals, com són programes d'evolució forestal, de com evolucionar un incendi i com evolucionaria una vegada modificada esta massa forestal, que al final el que donarà a entendre-nos que una persona diga sí, m'interessa, no, és que està certificat per un enginyer i està certificat en paper que és útil. Evidentment, jo suposo, acabes de dir, acaba de començar així els termes de Villalonga, La Font, Oliva, no sé si s'ho plantejat fins a on podria arribar aquest projecte d'esquelles de foc així al nostre territori i ja després anar més allà del nostre territori. La nostra intenció en un principi és que sigui un projecte autonòmic. La veritat és que la tradició ramadera a la Safor en el seu dia va ser prou intensa i anar perdent-se al cap dels anys i el que anem a intentar és reforçar aquestes zones. És a dir, anem a començar per la Safor, anem a reforçar les zones de la Safor i anem a intentar créixer. Com va evolucionar? Encara estem un poc verds en tot això. El que sí que és de veres és que conforme van passant els dies i va sentint-se el projecte i els mitjans de comunicació van interessant-se, van eixint noves idees i van eixint noves persones que estan interessades o que ja tenien el seu projecte i que volen veure com podríem aplicar-ho en la seva zona. Aleshores, jo crec que sí. Vull dir, el fet de començar aquest projecte era precisament perquè pensem que no té fissures, sempre quan l'administració ens tira una maneta i posen els mitjans necessaris per poder tirar-lo endavant. Vosaltres dèiem que Esquelles de Foc, tu personalment has implicat molt per a traslladar aquest projecte que està inspirat en un altre projecte de Fundació Pau Costa i el projecte Ramats de Foc a la comarca de Girona. Els bombers forestals, has arrastrat alguns d'ells. Està complicat? És precís que augmenti la gent implicada en este projecte? O ja una vegada en marxa el projecte pilot ja depèn més de les administracions o també de l'altra part de bombers forestals?
al final, si nosaltres necessitem un cos de recursos humans que ho tiren endavant. Jo tinc la limitació que tinc, la meva feina és bomber forestal, les persones que estem implicades són bombers forestals i al final necessitem un cos d'enginyers, un cos de persones que vagin traslladant-ho als seus territoris. Això és una tasca totalment altruista, és una iniciativa altruista i jo tinc la meva feina i jo tinc que acudir a la meva feina tots els dies. Aleshores, sí que anem a necessitar gent que en els seus territoris vagin tirant i que baixeix a marca, baixeix a paraigües, puguen començar projectes molt similars. Crec que l'important ara mateix és aconseguir aquesta marca, aconseguir aquesta identificació o com introduïm aquesta ramaderia i en quins puestos i a partir d'ahí baixeix a paraigües augmentar-ho. Perfecte. És que és de foc, s'han de quedar en el nom. Esperem que tornar, perquè ho parlàvem, la idea és anar avançant en aquest camí, quan ja s'hagi donat s'hagi caminat un tros més de camí, tornarem a parlar per veure el resultat i les primeres actuacions ja amb aquests resultats. Aquesta vessant altruista teua no es queda ahí, és que és de foc. Abans ja estava la ONG Sendes Solidàries, comentaven, de la qual tu eres coordinador, que es porta a Tupcal, tu un últim viatge en octubre del 2019. Abans de parlar, anem a veure el vídeo per a que la gent, les persones que s'acompanyen, se situen, veguen les imatges i a partir d'ahí ja parlem de què es tracta aquest acte solidari. Veiem.
estava el vídeo, ese centre que s'ha quedat a punt d'estar finalitzat, però clar, està en octubre del 2019, últim viatge, després ha arribat la crisi amb la pandèmia de la Covid-19, però anem a recordar que és el que acabem de veure i que està a punt de queda poc ja per a rematar-se, on està la implicació de l'Ajuntament de Gandia, que també és important en aquest projecte, comenta'ns. Un dels problemes d'aquesta pandèmia és no poder mostrar la sonrisa d'orella a orella que tinc al veure aquest vídeo. Bueno, va ser un projecte, va començar fa 10 anys, reparant escoles, reparant finestres, posant llum elèctrica que no n'hi havia, posant sanitaris que no n'hi havia, ni portant aigua, i ha acabat fent una escola de dues altures que donarà cabuda a 4 aules, donarà cabuda a 100 alumnes més. La primera vegada que nosaltres arribem a Armed teníem alrededor de 40-50 xiquets escolaritzats dins. Avui n'hi ha aproximadament uns 100-110 i donarà cabuda per a 100 xiquets més. Un projecte que ens ha costat molt tirar endavant. Quan vam parlar l'última vegada, venent el conte del Mirall d'Àfrica, amb mercats, amb loteria, amb recursos del mateix poble i mà d'obra pràcticament gratuïta perquè ells han posat molt, molt de la seva part, i que avui tenim pràcticament acabat. I un dels altres problemes de la pandèmia és que ens van tancar les fronteres en el mes de març. Hem rebut una subvenció, la primera subvenció pública de l'Ajuntament de Gandia, que gràcies a ells, i que han tret el 0,7 enguany, després de 10 anys paralitzat, ens permetria acabar i posar fi al projecte i a la construcció i a l'entrada dels xiquets dins de l'escola. I ara mateix s'ha quedat parat degut a la pandèmia. No tenim una data, està tot tancat i està tot en l'aire, però bueno, està ahí, sabem que ho acabarem i sabem que... I bueno, el que vam fer és enllaçar el final d'un projecte en l'inici d'un altre, i mos va aixir mal perquè se mos ha quedat uno paralitzat, però bueno, l'acabarem. Però queda no res per acabar el centre. Sí, com heu vist en el vídeo, el que vam fer va ser acabar la façana. Vam aprofitar el viatge d'un dels artistes de Gandia, que va vindre amb nosaltres a pintar la façana. Vam acabar tota la part de la pintura de fora i vam acabar pintura de dins. I, bueno, mos queda tapar 4 forats de la zona del sostre, que tenim algunes goteres i tenim alguna zona un poc complicada. Hem d'acabar uns quartos de bany que tenim fora i que volem deixar-los, i ajardinar la zona de fora perquè els xiquets tinguin un espai on poder jugar lliure de retxoles, de ferros i de... A més, Edgar, anem a recordar que aquest espai, sent de solidàries, sempre com a professionals que sou, són d'accessos prou complicats, zones muntanyoses, i ja hi aneu vosaltres, totes les complicacions per accedir a aquests llocs que estan un poc més apartats, i donar color i posar els recursos mínims necessaris. Per això és molt important aquesta tasca. Jo no sé si heu vist en el vídeo conforme es va pintar la façana, una façana de dues altures. Sergi, que és un artista, és un artista de Gandia, del projecte de street art, pintant a mà amb un palo lligat i amb la furgona com a andami per poder pujar dalt. Els recursos que tenim allí han sigut, són i seran sempre els escassos, perquè és una zona muntanyosa, és una zona que s'arriba a través d'una pista forestal i que de vegades està oberta i de vegades està tancada, però els recursos que tenim per a treballar-hi són molt complicats. Per això ha tardat 10 anys. Tampoc volia que tardara menys. Bueno, jo he gaudit moltíssim d'aquest projecte. Me considero part de la família d'allí i me considero perquè he estat 10 anys treballant en ells. És, deu ser un plaer, pues sentir aquest agraïment, no?, de la gent que necessita el que tu estàs, tu i tota la gent que t'acompanya, esto donant sent de solidàries. La ONG que continuarà treballant quan la crisi ho permetisca, però es quedem en aquest nom, Esquelles de Foc, que acaba d'arribar, com aquell que diu, a la nostra comarca, i jo crec que ha vingut per a quedar-se en la implicació cada vegada de més administracions públiques per tot el benefici que suposa per al territori, per al medi ambient i per a l'activitat econòmica, a més activitat dels ramaders que tan complicat ho tenen. Edgar Juan, moltíssimes gràcies per vindre ací a este test de magazine i compartir-ho amb nosaltres. I segur que pront tornem a parlar-ho. No?
a vosaltres per donar cobertura a aquestes coses. Al final, el que volem en el projecte és implicar a la població, implicar al consumidor, que és el que tan preocupat està per els incendis forestals i per la seva prevenció. I la cobertura és necessària al final per poder això. Vos estarem informant contínuament de com evoluciona i en quin punt estem i quan tenim la marca ja preparada per a que pugueu anar a fer ús d'ella i ajudar els ramaders per a que es fixen a la població. A vosaltres. Esquelles de foc, ja saben, prenguen bona nota perquè continuaran sentint parlar d'aquest projecte molt, però que molt interessant. I nosaltres volíem dedicar-li aquest programa d'avui. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia. Recorden que també ens poden seguir en la pàgina web telesafor.com. Ahí tenen tots els programes. Gràcies i fins al pròxim magazín. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.